Un 30% del cost total que paga l'usuari al rebut de l'aigua correspon a aquest cànon, un impost que cobra la Generalitat per mantenir les depuradores, potabilitzadores i la resta d'infraestructures necessàries per garantir el subministrament de l'aigua. Aquest cànon s'apujarà un 9,5%. Això per una família tipus que consumeix una mitjana de 10 metres cúbics d'aigua al mes, 30 al trimestre, suposaria passar de pagar 12,96 euros actuals a 14,19, és a dir, 1,23 € més. La majoria de la població es mou en aquest volum de consum, que es considera el tram social i que, per tant, té un preu més econòmic. Ara, el consum màxim d'aquest tram es reduirà a 9 metres cúbics al mes i tot el que passi d'aquest límit ja es considerarà com a segon tram, que és més car. En el cas de la família que vèiem abans, que consumeix 30 metres cúbics al trimestre, n'hi haurà 27 que es cobraran a 43 cèntims, però a partir d'aquí els següents ja es pagaran a més del doble. Això, en la seva factura trimestral, els suposarà pagar 2,80 € més. L'Agència Catalana de l'Aigua va recaptar 340 milions d'euros l'any passat amb aquest cànon, però amb això no va poder cobrir ni la despesa ordinària i, per tant, menys encara el gran deute que té amb els proveïdors i, sobretot, amb els bancs. La construcció de les grans obres derivades de la sequera dels anys 2007 i 2008, com l'emblemàtica desalinitzadora del Prat, van multiplicar el deute històric de l'Agència Catalana de l'Aigua, que va arribar als més de 2.200 milions d'euros actuals. Durant aquests anys i davant de la falta de recursos propis, els responsables de l'agència han recorregut a crèdits bancaris per fer les obres, però s'han demanat crèdits per pagar crèdits, fet que ha creat una bola molt difícil d'aturar. Per fer-nos-en una idea, els deutes acumulats obligaran a pagar aquest any més de 64 milions d'euros només en interessos. Per això no es descarta en un futur privatitzar la gestió d'Aigües Ter Llobregat. Els problemes econòmics de l'Agència Catalana de l'Aigua són molt grans i en aquest moment el deute de l'agència condiciona l'execució del que són les seves principals responsabilitats. Per intentar posar fre a aquesta situació, a part de la pujada del cànon de l'aigua, s'han aturat una llarga llista d'obres de captació, abastament i tractament d'aigües, com la desalinitzadora de Cunit i la segona de Blanes, que no es faran. La retallada suposarà que, de fet, l'ACA no faci cap servei que no sigui obligat per llei, com la neteja de les aigües del litoral, que ja s'ha suprimit, o la cobertura de rieres. Hi ha obres, però, que s'han de seguir fent, com les depuradores, i és que hi ha diverses denúncies de la Fiscalia i la Unió Europea per falta de depuradores en alguns municipis. Obres com aquesta a Talamanca, on s'està construint una depuradora, no es poden aturar, i és que, segons el Pla de Sanejament d'Aigües Residuals Urbanes, a Catalunya en els propers anys se n'han de fer 1.000, amb un cost total de 1.500 milions d'euros. Els números, doncs, semblen complicats de quadrar. Laia Mestre, TV3, Talamanca.